Clau Mestra és el col·lectiu creat per donar vida a les antigues cases dels mestres de la Floresta i és el primer habitatge cooperatiu en cessió d'ús del municipi. El 2021, acompanyades per Sostre Cívic i després de llargs anys de treball burocràtic, el grup s'enfrontava a un nou repte: l'autoconstrucció. Els enderrocs van ser la primera fase de l'obra. Superada la primera fase, va venir el torn de la constructiva, la primera cooperativa de serveis sense ànim de lucre, orientada a la construcció d'habitatges cooperatius en cessió d'ús. La cooperativa multidisciplinària Som Habitat és qui es va encarregar de la direcció executiva i la gestió de l'autoconstrucció assistida. Mentre la constructiva avançava amb les tasques de l'obra, el grup s'organitzava i es preparava per la següent etapa. Un cop feta gran part de la rehabilitació, van ser novament les usuàries les qui van entrar en acció. Muntant les cuines, pintant els interiors dels habitatges, col·locant els terres. Uns mesos més tard arriba el gran dia, la signatura dels contractes. L'obra ja està enllestida i finalment torna a haver-hi vida en